kovečka, això. El plató de televisió de Cardedeu va tornar a obrir les seves portes per fer l'entrega dels tercers premis a entitats i personalitats de la vila per destacar la seva trajectòria. Àlex Ferrer, col·laborador de la tele, va ser l'encarregat de conduir la gala i Manel Calvet, president de l'entitat, va dirigir unes paraules d'agraïment a tots els presents. També va convidar a tothom a sentir-se part de Televisió de Cardedeu. El primer premi en atorgar-se va ser el destinat a l'activitat de l'any. Els finalistes eren Esbiosfera, el Tastautors i la repintada del mural independentista. Dos tertulians del programa Borregos i Carquinyolis, juntament amb els guanyadors del premi de l'any passat, van donar la figura del premi a la pintada del mural. Gemma Laborda va sortir a recollir el guardó en representació del Jo també hi era. Bueno, el fet de la repintada i que hagi sigut escollida com a premi a l'activitat crec que ha sigut per la gran repercussió, per la gran inquietud que hi ha dins del poble i per tot el que ha significat. Crec que ha sigut unitat, ha sigut representació popular i hi ha hagut molta gent que hi ha participat i que hi està d'acord. Igual que nosaltres rebem el premi a l'activitat, hi ha gent que rep el premi al botifler, o sigui, tots són premis. Una representació del programa Som 3 i Tu va atorgar el Premi Projecció Exterior. Solanum Films i l'Escallot van ser els finalistes i la comissió de la Fira de Sant Isidre es va proclamar guanyadora en la seva categoria per impulsar un any més un esdeveniment de referència a Catalunya. Mary Pi de la Serra i Maria Planes, dues membres de la Junta Directiva de Televisió de Cardedeu, van ser les encarregades de donar el premi a l'entitat de l'any. L'Associació de Jubilats va aconseguir el premi per la seva tasca en favor de la gent gran i per l'Aula de Cultura. Els altres dos finalistes van ser el Casino Popular i la PA de Cardedeu. És una entitat o una associació que sempre hem treballat pel poble i hem procurat que el poble estigui content amb nosaltres. Mai hem rebut a ningú amb males cares, amb mals humors, que sigui foraster, que sigui el partit que sigui. Nosaltres som apolítics. Dintre el casal no volem política. Hem de tenir en compte que nosaltres, a part de que molta gent es pensi que no cobrem ni cinc de res, anem a treballar els diumenges, cada dia ja hi vaig de matí tarda, i mai, mai, mai hem tingut cap suport econòmic, perquè ara també l'Ajuntament ens ha retirat el que ens donava, ara ja no cobrem res de l'Ajuntament. Finalment, Sergi Masó i Txell Parella, dos membres de l'equip d'informatius de Televisió de Cardedeu, van obrir el sobre que contenia el resultat del cardedeuenc de l'any. Jordi Vinyals, entrenador de futbol, va aconseguir el guardó per l'èxit del juvenil del Futbol Club Barcelona, equip que ell entrena i que s'ha convertit en campió d'Europa. Damaris Gelabert i Andreu Vilà van ser els finalistes, aquest últim per tercera vegada. El meu germà va ser un dels primers a 11 anys, 12 anys, que va sortir de Cardedeu i va anar a viure a la Masia. Va començar ell, diguéssim, tota aquesta etapa, que, bueno, que per anys, bueno, i més aquests últims anys, ha sigut d'èxit total, no? Té un projecte com a entrenador, com a tècnica, com a pensament de lo que ha de ser el joc del futbol, com a tècnica i tal, per mi excepcional. Jo vaig veure 4 punts, jo soc de teatre, no entenc res, però a partir d'allà vaig dir, bueno, això és un món, això és una cosa, un pensament, no?, d'estratègia i de tot. En acabada l'entrega de premis, tothom va poder compartir una copa de cava. I mi madre també, hace socio, mamá, por favor, y trae tapes para todos.